Benvinguts de nou al programa Materials de Psicologia, avui en la seva tercera edició. El proppassat 6 de novembre de 2013 ens va dir adeu una brillant escriptora i psicòloga. Victòria Sau ha estat una de les figures claus del feminisme a Catalunya i a l'Estat espanyol, i és per això que el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, la Universitat de Barcelona i l'Institut Català de les Dones han organitzat un homenatge el proper dia 17 de març aquí a Barcelona. Nosaltres ens volem sumar des de la televisió del COP a recordar la seva figura, aquesta figura que ha lluitat tant pel dret de les dones i també que ha fet grans aportacions a la psicologia. En la segona part del programa volem també abordar la proposta de llei de reforma de la llei 2/2010 de salut sexual i reproductiva i d'interrupció voluntària de l'embaràs, l'anomenada llei Gallardón, de la qual el Col·legi de Psicòlegs s'ha posicionat clarament en contra, juntament amb més de 120 associacions a tot l'estat espanyol i també a Europa. Però comencem ja. Hem dit que avui volíem recordar Victòria Sau. Ella ha estat professora de la major part de psicòlogues i psicòlegs que avui tenim una certa edat, que estem en l'edat mitjana, i per recordar-la tenim dues convidades d'excepció. Vull presentar-vos a Gemma Cánovas Sau, que és psicòloga clínica i psicoterapeuta, experta en psicologia de la dona, especialment pel que fa a maternitat i a infància, i és coordinadora del grup de treball de la dona del Consell de Benestar Social de l'Ajuntament de Barcelona. És també filla de Victòria Sau i qui més la coneix a la intimitat. Bona tarda, Gemma. Bona tarda i moltes gràcies. Tenim també el plaer de comptar amb Sara Berbel, que és doctora en Psicologia Social i formadora. És exdirectora general d'Igualtat en el Treball de la Generalitat de Catalunya i ha escrit diversos llibres, entre els quals el darrer, Directivas y empresarias, mujeres rompiendo el techo de cristal, de l'editorial Aresta. Bona tarda. Bona tarda. Sara. I comencem parlant de Victòria Sau. Ella ha estat i segueix sent medalla d'honor de Barcelona l'any 2004, Creu de Sant Jordi atorgada l'any 2007. Carme Valls Llobet deia d'ella el dia que totes i tots li vam dir adéu. Ha estat molt seva i de totes. Ha estat profunda, original, radical, única. Sense formar part de cap grup, ha aconseguit que tots i totes, les dones agrupades o sense estar agrupat, la consideressin nostra. Sara Berbel, podries fer-nos un esbós de la figura de Victòria Sau o explicar-nos quines han estat les principals aportacions, sobretot per la lluita pels drets de les dones? La veritat és que la Victòria Sau per les feministes del nostre país ha estat la gran mestra, ha estat una referent i se'ns fa difícil pensar que ja no la tenim entre nosaltres en aquests moments. Jo, si hagués de destacar alguna cosa, que són múltiples naturalment les seves aportacions, diria que és difícil distingir les seves aportacions respecte al feminisme i a la psicologia perquè conformaven una unitat en ella, no? I la gran aportació va ser aconseguir combinar la passió que comporta l'activisme feminista amb la raó i el pensament científic que comporta l'àmbit psicològic. Moltes vegades hi ha qui diu que això és impossible de reconciliar i sabeu que, de fet, a vegades des del feminisme es critiquen els estudis psicològics pels esbiaixos que no incorporen la perspectiva de gènere, però també des de la psicologia hi ha crítiques a vegades als estudis i les dades feministes perquè es considera que hi ha esbiaixos d'acord a la ideologia i, com deia, aquest compromís apassionat. Doncs bé, ella és una figura inqüestionable en la rigorositat de les dades,
de tots els estudis que va fer, fins i tot en els llibres més personals dels que, si voleu, després parlarem, com aquest El vacío de la maternitat, fins i tot en aquest que és tan personal, la seva rigorositat destaca. Es pot considerar també psicològic, per això. Entens? Què té la psicologia ara que no tenia abans de Victòria Sau? La psicologia té ara una perspectiva més completa del que és la maternitat, que no és un fet biològic només, sinó que té tota una dimensió política, econòmica, social. Mira, la Victòria Sau diu que ella es va inspirar en aquell text de Simone de Beauvoir que diu que els guerrers arrisquen la seva vida per salvar el seu clan, el seu grup, no? I llavors ella deia, la Simone de Beauvoir, el patriarcat ha donat el suprem valor a arriscar la vida, no al fet de donar-la, amb la qual la maternitat ha quedat com sense existència. Clar, la Victòria ens diu, què vol dir? Que les dones no arrisquen la vida en la maternitat? I tant que arrisquen la vida al llarg del temps, però és cert que pel patriarcat el fet de donar-la no ha tingut valor. Per tant, tota la concepció de la maternitat com una construcció social és fonamental i apareix sobretot en la psicologia que nosaltres treballem amb la Victòria Sau. Gràcies. Gemma Cánovas Sau, li he sentit dir que un dia la seva mare li va dedicar un llibre amb una dedicatòria que posava: per la meva filla Gemma, demà serem lliures. Sí. Gemma, creu que les dones som més lliures ara? Som més lliures en alguns aspectes, això és evident. La vida de les dones d'uns anys aquí ha canviat substancialment a nivell econòmic, d'autonomia sexual, reproductiva, etc., a nivell legal, però des de la perspectiva, diguéssim, del treball clínic, podria dir, parlo com a dona i també com a psicòloga clínica, realment el que observem és que les velocitats dels canvis socials i culturals no van en paral·lel amb els canvis subjectius, que són molt més lents, no? Porten una altra velocitat. I els arquetips, determinats arquetips, costen bastant de dissoldre. A partir d'aquí ens estem trobant amb noies, adolescents o bastant joves, que sorprenentment, ho dic entre cometes, estan arrossegant, diguéssim, prejudicis, estereotips que en teoria no els hi correspondrien amb la vida actual. I això s'està donant. Llavors penso que hi ha molta tasca a fer encara, sobretot a aquest nivell. La seva mare com a clau del feminisme aquí a Catalunya, sobretot, i com una dona tan lluitadora, com era en la intimitat? Quins eren els valors que intentava transmetre als seus fills? Sí, primer de tot diré que filla només m'ha tingut a mi, l'única filla sóc jo. Una filla i una neta. Exacte. I en femení ho dic perquè no hi ha germans, ni nois ni noies. No ho va fer expressament. No ho va fer expressament. Bueno, va ser producte d'una elecció, suposo. No el sexe, no, evidentment. El ser mare d'un únic fill, sí, però el sexe ja era aleatori. Llavors, valors, sí, m'ha transmès molts. Alguns amb transmissió verbal, conscient, i altres amb la seva actitud, no? Amb l'exemple que proporciona la pròpia actitud d'una mare. Ella sempre ha marcat molt l'accent amb la importància de la llibertat, de que jo com a filla i com a dona em pogués sentir lliure i sempre respectés la meva dignitat com a ser humà i com a dona. També m'ha transmès el valor per la coherència, no? La coherència personal, professional, la honradesa, i també amb valors de tipus transcendents, podem dir, no? Ella era una dona que sempre creia en una transcendència. En algunes entrevistes va dir que era agnòstica. Agnòstica no és el mateix que atea, vull dir, però sempre tenia una visió transcendent de la vida. I he de dir que en aquest aspecte també el meu pare coincidia amb ella, i són valors que m'han arribat molt profundament. Ella sempre em valorava molt a mi, que més m'ho deia directament, la meva capacitat de ser perseverant a la vida i molt treballadora. Això ho he de dir.
Jo recordo, deia que la Victòria Sau havia estat professora de la major part dels que ara estem amb la mitjana edat, i recordem molt les seves classes a la universitat sobre psicologia diferencial, que era el primer cop que jo ho sentia. Exacte. Sara, després de Victòria Sau, és possible estudiar psicologia i investigar en psicologia sense la perspectiva de gènere? No hauria de ser possible. Lamentablement, encara de tant en quant trobem algunes anàlisis i alguns estudis que no contemplen la perspectiva de gènere, però realment la seva impronta en aquest sentit va ser total. Ella va escriure efectivament el llibre La psicologia diferencial del sexo i el gènere, que va tenir un impacte brutal perquè de cop va assenyalar com es construeix el sexe, és a dir, no som éssers biològics, sinó que som allò que es construeix del sexe, que és el gènere. I de fet la Victòria, com molt bé deies, aquesta transcendència es transmet en tots els seus llibres, i no només la transcendència sinó l'erudició. Era una dona molt erudita, molt culta, i és un plaer llegir els seus llibres perquè sempre remunta a l'època més antiga, estan plens de referències culturals, mitològiques, realment és un plaer. I en aquest cas, en concret del sexe i del gènere, ella explica com Plató, el filòsof, quan fa aquell mite que va fer de l'andrògin, diu que els éssers humans en un principi eren rodons, esfèrics, eren una totalitat en si mateixos, que llavors van rebre un càstig dels déus que els van dividir per la meitat. I aquesta divisió és la que sempre s'ha interpretat com una divisió sexual i que per tant estaven condemnats a buscar eternament l'altra meitat per estar complerts. I ella deia, això s'ha interpretat sempre com una divisió sexual. En canvi, no s'ha interpretat com una divisió de gènere, quan que si ens fixem, les característiques que s'adscriuen als nens i als homes i les característiques que s'adscriuen a les nenes i a les dones han creat dos mons absolutament separats. Per tant, ella deia, aquest mite de la separació és igual pel sexe que pel gènere, fins i tot encara més greu en el gènere. Hi ha una separació total de rols, d'adjectius que defineixen com som les dones i com són els homes, que crea dos mons completament separats i que després, lamentablement, és el que causa aquesta diferència, causa desigualtat, que és contra el que ella lluitava. Vull dir que des que ella ens va explicar això, és impossible interpretar el sexe per si mateix. Existeix el gènere i l'hem de tenir sempre present en totes les anàlisis psicològiques. Si recordo alguna cosa és quan ens feia molt reflexionar a l'aula i a classe. Ara parlaves de la construcció de la psicologia, però també de com construïm la història, com construïm la sociologia. Això és una que ens va quedar molt gravat. I la socialització diferencial, ella ja és la primera pràcticament que ens explica com els nens es vesteixen de blau des que neixen, les nenes de rosa. Hi ha una socialització des del primer moment en què es neix, que ara ha continuat després també la Marina Subirats i altres grans feministes que tenim, i la mateixa Gemma Cánovas, però realment la Victòria Sau va ser una pionera. Gemma Cánovas ens parlava del seu pare fa un moment. Hi ha una pregunta que sempre ens fem, no? És a dir, com és l'home que acompanya una gran dona? Com era el seu pare? Com és l'avi? Era l'avi del... Doncs m'agrada que em facis aquesta pregunta, Begoña, perquè el meu pare era un gran home, un gran home des del punt de vista humà, era un gran humanista, molt preocupat sempre per la justícia social. Els va unir l'amor, la passió per la literatura. De fet, es van conèixer perquè als dos els agradava molt llegir i escriure. I aquest recorregut va durar més de 50 anys, junts. I el meu pare, tot i que ell va seguir també la seva línia de treball i professional, va estudiar filosofia pura, havia escrit ja una sèrie de llibres abans d'acabar aquesta carrera, llibres dels que es parla poc, però aprofitaré aquí dir algun títol, com és Monstruosidades del siglo XX, que ho va publicar ell, parlant d'una sèrie de contagiaments desastrosos que es van produir al segle XX, i tot això, doncs, ell sempre la va recolzar, el qual és un paper no gaire fàcil realment, no? Per un home, i més parlant d'uns anys enrere.
la va recolzar amb ella i també creia molt en mi, el qual és molt d'agrair també, no? I passat els anys doncs això ho va recuperant, no? Com a filla també. Clar, perquè ara parlem del paper de l'home, no? És a dir, que hi ha aquesta qüestió de la recerca de les noves masculinitats, que seria aquesta llavor de l'home nou. Com això es pot compaginar o com influeix la dificultat que tenim avui en dia de conciliar la vida laboral amb la vida familiar? Jo penso que és una assignatura pendent que no està resolta en molts llocs del món, evidentment, uns més que altres, però fa pocs dies sentíem les estadístiques realment sorprenents de països nòrdics que se suposa, no? I en part és així, que dones i homes comparteixen molt més tasques domèstiques, de criança dels fills, etc. I en canvi, paradoxalment, hi ha uns índexs de maltractament molt preocupants i molt superiors a països mediterranis. Jo crec que tindríem d'anar a la qüestió que deia abans dels arquetips, costen molt de dissoldre. Llavors, no és una qüestió d'establir guerra entre els sexes ni d'enfrontar. Crec que és una qüestió que ha de passar per la reflexió, per la comprensió i per arribar a pactes també. I després també que s'ha de respectar la llibertat de les dones en el tema de la criança dels fills per portar-ho com cada una ho vulgui fer. O sigui, no hi ha un patró estàndard per totes i això sembla que és bastant difícil d'entendre de vegades, no? Hi ha dones que poden gaudir, volen desitjar demanar un any d'excedència, per exemple, si poden, i si els hi deixen, i d'altres potser criaran millor els fills incorporant-se ràpid a la feina, no? Sí, i en aquest sentit jo estic completament d'acord amb la Gemma i només volia destacar que també la Victòria Sau ens dona la resposta a aquesta pregunta que tu deies de com els homes i les dones poden trencar aquesta situació en la que estan. Justament és trencant el rígid estereotip del gènere. És a dir, la manera és que cada ésser humà, home o dona, pugui actuar d'acord a les seves característiques de personalitat, siguin les adscrites al gènere femení o les adscrites al gènere masculí, perquè el més probable és que totes les persones, fins i tot nosaltres que estem aquí, tinguem característiques de les que s'associen a les dones, comprensió, intuïció, cooperació, empatia, i tinguem també característiques de les que s'associen als homes, com pot ser capacitat d'arriscar en moments determinats, valentia, competitivitat, etc. I això tots els éssers humans, també els homes, però els homes tenen prohibit actuar de determinades maneres i les dones tenen prohibit o estan molt penalitzades quan actuen d'una altra. Doncs el trencament d'aquests gèneres tan rígids seran els que ens permetran aquesta igualtat. I és clar, això està absolutament relacionat amb la combinació amb la conciliació de la vida personal i laboral, perquè mentre els homes tinguin prohibit entrar a la llar, realitzar tasques domèstiques, demanar-se excedències. A les empreses s'ha comprovat que molts homes no se les demanen, encara que la llei ho permeti, ara em refereixo al permís de paternitat, perquè pensen que estarà mal vist, perquè efectivament és així, que després possiblement no tindran opció a promocions, al treball. És a dir, cal trencar el que considerem que és femení i el que considerem que és masculí, això és el que ella ens deia. He tornat a llegir aquest matí l'obituari que es va escriure el dia que la Victòria Sau ens va deixar, en ell col·laborava la Sara Berbel, i allà escrivia que enyorava aquella psicòloga que anava al darrere i feia aquella pregunta de manera reiterada, no? On eres mare, on ets mare en aquest moment? Sí. Que difícil, quina pregunta sense resposta, no? Sara? És que la Victòria diu una dona pot ser mare o no zero, sent dona, evidentment, és a dir, no està adscrita a la maternitat, però totes les persones són filles, i per tant ella deia, jo en el meu llibre, en aquest del vacío de maternitat, m'ubico com a filla, perquè és la manera de poder identificar-me amb tothom, totes són filles i tots els homes són fills. Per tant, la pregunta de on ets mare continua sent la gran pregunta, perquè ens han usurpat una part fonamental del ser mare, ens ho han deixat en una qüestió biològica. Perquè Gemma Cánovas, el llibre El vacío de la maternitat realment va ser un llibre amb molt impacte i que encara està sent polèmic avui en dia.
Casualment, es va publicar la primera edició l'any 1995, casualment dic quan va néixer la meva filla, o sigui la seva neta, i clar, aborda temes essencials, no? Quan ella parla del buit, s'està referint a un buit simbòlic, a la mancança històrica, cultural, que les dones han arrossegat a l'hora d'enfrontar-se a la maternitat. Per això moltes vegades s'escriu madre en majúscula, perquè les mares concretes i reals, aquestes evidentment sí que existeixen, i les seves actituds tenen una repercussió determinada amb els fills, però s'estava referint a un concepte abstracte. I a partir d'aquí és important, com ella mateixa deia, prendre consciència d'aquests orígens, antecedents històrics, per fer una construcció de la maternitat, que pugui accedir a un plano simbòlic. Aprofito per dir que s'està preparant una reedició d'aquest llibre per una editorial argentina que es diu Madreselva i que sortirà aproximadament cap a l'estiu. Doncs, si em permeteu, ens agradaria acabar aquest record a la Victòria Sau amb un vídeo que hem preparat de reconeixement a la seva figura. Veiem-lo. Que bonic veure aquestes fotos. Sí. Molt bé. I clar, és inevitable avui parlar d'aquesta proposta de llei, de la llei Gallardón, amb la qual que si ha aconseguit alguna cosa, si té algun mèrit, és que de sobte tots estem units en contra d'aquesta llei. Gemma, de quina manera aquesta proposta de llei creieu que suposa un retrocés cabdal en els drets, en l'assoliment dels drets de les dones? En la mida en què és un avantprojecte, evidentment, però en la mida en què pot implicar, tal com està redactada, un retrocés als anys amb els que moltes dones tenien d'anar a l'estranger per interrompre l'embaràs, les que tenien recursos per permetre-s'ho o tenien d'anar demanant prestat, per exemple, i les que no podien fer-ho d'aquesta manera doncs tenien d'interrompre l'embaràs en condicions insalubres que posaven en risc la seva salut, i des d'aquest punt de vista qualsevol llei que pugui produir aquestes conseqüències no pot ser bona. Aquesta és la meva opinió. És un retrocés cabdal perquè les dones estem cansades de que els nostres cossos siguin objecte de control, primer de les religions, les esglésies, després de la ciència, ara de la política, excepte de les pròpies dones. El nostre cos mai és nostre, sempre està controlat, i en aquest cas, en aquesta llei, a sobre, les decisions s'han de prendre col·legiadament, però no amb la participació de les dones, sinó de totes aquestes figures suposadament científiques, mèdiques, polítiques, sense les dones. Això és un retrocés que no podem permetre. De fet, la Societat Espanyola de Contracepció explicava fa uns dies que dels 100.000 avortaments que es practiquen cada any aquí al nostre país, a Espanya, es calcula que 50.000 dones anirien a l'estranger a avortar i que les altres 50.000 estaven com condemnades a interrompre l'embaràs en condicions
no gaire recomanables, no? Perquè el que sí sembla clar és que una llei més restrictiva no fa que hi hagi menys avortaments, no? Per les estadístiques que hem estat consultant i que es difonen, que es pot trobar a internet, qualsevol persona que li interessi, evidentment es demostra això que estàs dient. Per una altra banda, el primer que vull precisar és que des de la banda dels professionals de la psicologia, la nostra missió no és juzgar, no és condemnar, és estar al servei de les persones, i en aquest cas de les dones, per acompanyar-les amb les decisions que puguin prendre i vetllar per promoure la salut emocional en la situació que calgui. Sí, és exactament així. I a més és que el que s'ha comprovat és que amb la llei que ara està vigent en cap cas s'han incrementat els avortaments. L'únic que fa és protegir a aquelles dones que igualment avortaran amb llei o sense. Llavors el que podem fer és que avortin de les millors maneres, perquè s'ha d'assenyalar que una llei de terminis en cap cas obliga a ningú. El que precisament dona és llibertat perquè cada persona decideixi en funció de la seva ètica, moral o necessitats materials de l'existència, que a vegades també passa. Però, per tant, no està obligant, mentre que la proposta de llei obliga a moltes dones a tenir fills, fins i tot en unes condicions terribles, en cas de que hi hagués malformació, i els hi treu tota la llibertat. Clar, de fet, a banda d'aquesta qüestió relativa a la llibertat, és clar que pot augmentar molt les despeses sanitàries, no? És a dir, que això que dèieu com que no té en compte la malformació del fetus, després, clar, no només del sistema sanitari, sinó del sistema de suport social. Qui es cuidarà després, no? O sigui, justament en un moment en què s'estan retallant tots els ajuts a les persones amb discapacitat o amb algun tipus de dependència, això és condemnar a les famílies, en alguns casos, a banda del dolor emocional, a la pobresa i a la manca de recursos. Clar. També la Societat Espanyola de Contracepció ens alertava de com poden pujar també els costos sanitaris de les seqüeles produïdes per interrupcions voluntàries fetes en males condicions, perquè deien les dones que han avortat fora del sistema no s'atreveixen a anar al metge una mica, no? I fins i tot el risc de mort. És a dir, hi ha riscos de patologies associades a un avortament clandestí que lamentablement ja s'ha viscut molts anys enrere, però a sobre el risc de mort, que continua estant així en els països on està prohibit l'avortament per llei. Sí, a part voldria afegir, és un tema col·lateral em sembla, però té a veure, que la demografia no pot estar manipulada, induïda. O sigui, les dones han de ser lliures a l'hora de si volen decidir ser mares o no, independentment de si la població d'un país disminueix, augmenta, etc. Jo estic farta, parlant clar, de llegir de vegades determinades notícies que van amb la direcció de la preocupació de què passarà si no es podran pagar les pensions el dia de demà. Bueno, sí, la preocupació es pot posar sobre la taula, però les dones no han d'estar subjectes ni condicionades a ser mares per factors d'aquest ordre. O sigui, l'ètica passa per aquí. Esteu dient que la llei Gallardón el que pretendria és un augment de la natalitat? Tinc les meves sospites, que pot ser també una de les raons col·laterals. Sí, bueno, està dictada per molts... No ho afirmaria amb rotunditat, però crec que van bastant també per aquí. Sí, aquest podria ser un dels arguments, igual que els religiosos, etc. Està dictada per qüestions que no tenen a veure amb la societat civil o la democràcia, sinó amb qüestions morals d'una part de la societat, diguem, i no de tota. Sí, i fins i tot un sector de l'Església tampoc no està en contra, sinó que es manifesten, i tenim diversos exemples recents, aquesta monja que es diu Lucía Caram o la Teresa Forcades mateix, que diuen que no s'ha de juzgar a les dones, que se les ha d'acompanyar i respectar, i són membres de l'Església Catòlica. Perquè com és el procés de decisió de si continuar endavant un embaràs o interrompre'l? Com a psicòlogues, creieu que les dones... Què necessiten les dones en aquest moment?
Escolta, jo crec que, com sempre, una escolta lliure de prejudicis, respectuosa, a partir de la qual elles puguin reflexionar en profunditat, valorar pros i contres de tot tipus i arribar a prendre una decisió amb les millors condicions possibles. Hem de pensar que sempre que s'arriba a una decisió d'interrompre un embaràs, d'alguna forma és un fracàs. Fracàs en el sentit de que no és un esport, no és un mitjà anticonceptiu, no és com anar a treure's un queixal del seny i per tant no és plat de gust en principi de cap dona. I sempre comporta algun tipus de conseqüències emocionals que caldrà després valorar i treballar. Per tant, crec que el respecte és molt important i l'acompanyament, no?, en aquest sentit. Sí, el fonamental, com ella diu, és fugir del paternalisme, perquè al final totes aquestes decisions són paternals en el sentit de que les dones som criatures infantils que no podem decidir per nosaltres mateixes. A vegades, fins i tot des de la medicina o des de la psicologia, també s'ha tractat amb paternalisme a les dones. I per tant és molt important el que diu la Gemma, que és acompanyar, és a dir, estar al costat, no estar per sobre, perquè qui ha de prendre la decisió és ella. O sigui que el paternalisme l'hem de suprimir absolutament. Una dona que està pensant si interrompre o no el seu embaràs necessita psicòleg? En uns casos sí, en altres no, suposo. Depèn en quin sentit ho estiguem pensant, no? Perquè amb el nivell purament terapèutic doncs unes dones ho necessitaran més i altres no tant, però a la vida de vegades hi ha situacions que són vulnerables, diguéssim, que fomenten la vulnerabilitat emocional, i rara és la persona que no precisa d'un dispositiu, no?, que l'ajudi a el que deia abans, a reflexionar, a elaborar, etc. El que no vol dir necessàriament que sigui una patologia el que estigui presentant la dona. Ho hem de diferenciar. Exacte. I després de la interrupció voluntària de l'embaràs, què? Com es queda la dona? Què passa? La veritat és que hi ha tants casos com dones individuals, jo crec que no podem generar un patró. És cert que són moments de vulnerabilitat i segurament en aquest cas totes les dones necessiten un suport, però que pot ser també una amistat, és a dir, que no té per què ser efectivament de tipus patològic. Però és cert que hi ha un percentatge que pot necessitar posteriorment un ajut de tipus psicològic més específic, i per això doncs, jo crec que realment hi ha tota una xarxa i persones molt expertes que poden estar allà al costat. Però el més important és dir que després d'un avortament la vida continua, és a dir, no s'acaba la vida. Per això és tan important poder fer una elaboració i elaborar un dol. M'he trobat freqüentment amb dones que jo he atès que havien interromput l'embaràs, inclús anys després d'haver-ho practicat, que es trobaven somiant amb somnis, els hi apareixia, segons elles deien, a l'infant no nascut, que no ho havien elaborat, els hi parlava, o també anaven calculant quins anys tindria la criatura si l'haguessin tingut. O sigui, hem de pensar que el temps de l'inconscient no és el temps real de calendari, segueix per altres patrons, per altres lleis, podríem dir. Però en quant se'ls faciliti, tornem a dir, un procés de poder parlar, que circulin les paraules, que circuli la reflexió, i un acompanyament adient, els efectes seran més suaus. Dependrà de cada dona, com deia Sara, però sempre seran més suaus que si l'avortament ha sigut producte d'una decisió repentina, no gaire reflexionada, podem dir, un passatge a l'acto, com es diu en psicoanàlisi. Però el mateix passa si és al contrari, és a dir, si el seu desig és l'avortament i per circumstàncies no pot fer-ho, això després també té conseqüències moltes vegades en la relació que tindrà amb el fill o la filla, amb la construcció del vincle amb aquesta criatura, justament, allò que li pugui donar, les expectatives, també pot generar una sèrie de conflictes. Exacte, amb la qual el millor és respectar el desig de la dona, que segur que un cop treballat respon a les seves necessitats interiors. Què té de millor la llei de terminis actual respecte a la proposta de llei Gallardón?
Bueno, penso que a nivell purament ja inclús mèdic, per dir-ho així, he estat mirant unes estadístiques que es refereixen a el que estem parlant aquí, i el gran tant % d'interrupcions de l'embaràs amb aquesta llei actual es produeix dintre dels 3 primers mesos, el qual evidentment és molt millor per la salut psíquica i física de les dones. Quan abans se n'adonin que estan embarassades i abans puguin prendre la decisió que calgui, doncs molt millor. O sigui, aquesta seria una de les, penso, avantatges, no?, amb aquest nivell. I després que no interfereix en totes les altres qüestions, el que ja has estat parlant, el que jo he estat explicant. O sigui, ella és lliure, pot demanar suport o no a algú. Quasi totes les dones s'assessoren naturalment per elles mateixes, però no és obligat que altres decideixin per elles. Una qüestió és demanar assessorament o brindar-lo si elles ho volen acceptar, i una altra és aquesta posició d'estar dirigides, com si fossin infantils, no? Éssers infantils que mai no han crescut. I que han de tenir, doncs això, informes de diverses persones científiques, entre cometes, com si elles no poguessin decidir. És una gran diferència i que ens va costar molts anys. És que quan érem jovenetes ja estàvem defensant això. Fins fa molt poc no ho hem aconseguit i justament ara hem de fer un pas enrere brutal. Sí, quina confiança teniu en que això tiri endavant o no? És veritat que més de mitja societat està en contra. Esteu esperançades? Bueno, a mi m'ha agradat veure que en aquest cas tot el moviment feminista s'ha unit per reivindicar aquest tema, i això ha aconseguit que moltes altres dones que no estan organitzades en moviments també s'hi sumessin, i molts homes, tots els homes que també defensen la igualtat, per suposat. Això jo crec que no havia passat amb altres temes o des de feia temps, el qual això trobo que és molt positiu i em dona certa esperança. Però clar, també s'ha de veure la capacitat d'escolta tant del ministre com dels lobbies que ell té. Hi ha moltes veus en contra i moltes opinions, algunes expressades directament, altres no tant, fins i tot dintre del propi partit que ha promulgat aquest avantprojecte. Hi ha persones que estan dintre d'aquest partit que no ho veuen clar tampoc. És cert. És curiós, tant la dissonància, com ara esmentaves el moviment feminista, que està amb altres temes, amb altres qüestions més dividit, com per exemple en el cas de la prostitució, del que pensem sobre la prostitució, i en canvi aquí sí que la veu és uniforme. És unitària. Sí, la veu és uniforme per això que dèiem, perquè era un tema que fa 30 anys ja, un cop, després de la dictadura del general Franco, va ser una de les grans reivindicacions del moviment feminista, i és clar, anar enrere en aquest punt realment és molt greu. Sí, les estadístiques a nivell global de tot el món de dones que moren com a resultat d'haver practicat avortaments en condicions no saludables són esgarrifoses a nivell mundial. Per tant, només per això crec que cal prioritzar, un ordre de prioritat, la salut de les dones, la seva vida, la salut i la seva capacitat de decidir. Quan es diu que es defensa la vida, quina vida es defensa? Qui defensa més que la vida que la pròpia mare, no? De fet, mireu, l'Organització Mundial de la Salut calcula això, que cada any moren entre 40.000 i 600.000 dones justament per això. La diferència en la forquilla té a veure amb la situació sanitària de cada país, però fins a 600.000 dones... Això és una xifra que no ens podem permetre en el segle XXI, ni en una societat que se suposa avançada i que lluita per la igualtat, com tothom diu, estigui en el partit polític que estigui, no es pot permetre. Què diria Victòria Sau si estigués aquí sentada amb nosaltres? Crec que subratllaria i refrendaria moltes de les opinions que hem donat tant Sara com jo a nivell de que mentre a les dones se l'estiguin mantenint en un estadi de menors d'edats permanents, no hauran accedit al lloc que els correspon. Crec que la síntesi seria bastant aquesta. Seria aquesta. Aplicada a moltes situacions de la vida, inclosa la que estem parlant ara. Sí. Ser mare, no ser mare, etcètera, quan... tot això, no? Exactament, és més, jo diria que ha estat aquí perquè està aquí la seva filla, d'alguna forma està aquí, i si no físicament, espiritualment. Exacte, de fet està aquí i estic segura que diria, amb la seva brillantesa evidentment, subratllaria el que nosaltres hem dit, perquè sempre es va posicionar en aquesta orientació. Vale, doncs
el Col·legi de Psicòlegs, ja ho heu vist, es posiciona també clarament amb totes les veus a tot l'estat espanyol i a Europa que estan en contra d'aquesta reforma de llei. Veurem com evoluciona la cosa, seguirem lluitant tots plegats pels drets de les dones i recordant també i sentint-nos acompanyats per totes aquelles figures que al llarg de la història ens han anat inspirant en aquest camí. Moltes gràcies, Sara Berbel, moltes gràcies, Gemma Cánovas Sau, gràcies a vosaltres per estar aquí avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a tots plegats, fins aviat. Recordeu, aquesta és la vostra televisió també, copc.tv. Gràcies.